territori ho agraeix perquè realment estàvem molt faltats aquesta tecnologia i ara estem molt contents i molt satisfets. Bueno, doncs molt bé. Un element, i alguns d'ells em diuen, escolta, hem perdut alguns perquè no tenia bones comunicacions i se m'han anat al poble al costat. Ha fet evident aquesta necessitat per molts municipis, i en Arles, Vivesa mateix. Ara, amb el que farem el 2021, i per tant ens avancem al 2023... Que fa una mica rasa de 6 centímetres i de 40 de profunditat. Tècnica, precisament per evitar alguns nyaps que s'han... Doncs, si no té un mínim de clients, doncs potser no s'hi posa. I si li posem molt difícil, se'n anirà al fotògraf. Si li posem molt difícil, si se li posen, diguéssim, allò entrebancs per passar per façana en llocs, o no hi ha d'això, doncs tot això que faràs dirà, bueno, vas al poble al costat, com ho posen? Sí, és així, llavors... No podem mirar-nos un passant fitxa que ja... No, és així, llavors és un element de compatibilitat. Bueno, és el segon servei, no? I després una altra cosa, jo començo a sentir... Hi ha residències al seu poble, i la segona residència és Barcelona. Que si fins ara treballaven durant la setmana a Barcelona i potser un cap de setmana cada dos que pujaven al poble, per aquest sentit. Després del confinament, que la gent de l'àrea metropolitana es van passar un mes o dos tancats en un piset, poder estar en un espai més obert... Això us provocarà una cosa... Que no es fa molt.